Veieu això, noies? Tinc roba molt barata. La Dúnia és una nena de 6 anys a qui li agrada molt aprendre i descobrir noves històries. Per fer-ne confitures s'han de deixar les albergínies esteses tota la nit a la llum de la lluna. O sigui que la lluna fa màgia, com les llavors de pebreta? No, les llavors de pebreta són molt més màgiques. T'allunyen el mal. Bonet! Darwish! Tranquil·les. La Dúnia i els seus avis hauran de deixar el seu país per fugir de la guerra i trobar una nova llar. Avi, jo no vull marxar. Dúnia, no la deixes mai casa teva. I saps per què? Per què, avi? Perquè casa teva és el món sencer. I tu la portes just aquí, al teu cor. Acompanya la Dúnia en aquesta fantàstica aventura i descobreix 3 històries esperançadores que representen la unió de cultures i la necessitat d'acollir i respectar l'altre. Dúnia i altres contes del món. Estrena al cinema 7 d'octubre.